Doncs avui, en efecte, estem molt centrats en aquesta notícia, en aquesta tragèdia que s'ha produït en aquest institut Joan Fuster de Barcelona. Estava mirant les últimes notícies que tenim d'això, però millor que fer-ho així, anem al lloc dels fets. Allà hi tenim el Marc Jurado, que és qui ens informarà al Catalunya Vespre dels últims detalls d'aquesta tragèdia. Marc. Doncs sí, Kilian, bona tarda. Des de l'Institut Joan Fuster, aquí un alumne de 13 anys ha mort del seu professor de Ciències Socials i n'ha ferit també dos professors més i dos alumnes. Ara pendents de dos escenaris. Un, aquest, on des de les 4 reben ajut psicològic professors, alumnes i també pares, i de l'altre, el domicili del jove. Mossos d'Esquadra i el jutge de guàrdia intenten trobar algun element que faci entendre una miqueta què ha pogut passar pel seu cap. Molt bé, doncs moltes gràcies, Marc. Tornarem a connectar amb ell al Catalunya Vespre perquè ens expliqui aquests últims detalls i l'evolució del cas, tot el que s'ha esdevingut en aquesta tragèdia en aquest Institut Joan Fuster de Barcelona. Gràcies, que vagi bé.